Molt bona tarda i molt bon dijous, ciències. Comencem avui aquesta nova conferència. En primer lloc vull disculpar-nos per una mica pel retard, hi ha molts actes i s'ha hagut de coordinar una mica tot. Avui seguim doncs, amb aquesta sèrie d'aquest any, que és l'economia de la ciència i la tecnologia com a temàtica general. I tenim com a tema un aspecte molt important, que és veure l'impacte de les universitats i de la recerca pública. Són unes despeses públiques i poc sovint potser no es valora prou el retorn a la societat, tant social i econòmic. Per tant, avui veurem una mica més detalls d'estudis fets sobre aquest tema. Sense res més a dir i agrair al ponent, al Josep Maria Vilalta, passo la paraula a Miquel Canals, que farà la presentació del ponent. Moltes gràcies. Molt bé, moltes mercès, presidenta. Bé, avui ens complau, com deia l'Alícia, tenir entre nosaltres en Josep Maria Vilalta. Ell és secretari executiu de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, l'ACUP, i és director també de la Global University Network for Innovation, no? Coneguda amb les sigles de GANI. En Vilalta és especialista en gestió i polítiques públiques, polítiques educatives i gestió universitària i de R+D. Ha estat professor justament de gestió i de polítiques públiques en diversos centres universitaris i de formació. I ha estat visitant a les universitats de Londres i a Twente, als Països Baixos. I a més ha sigut impulsor i director del màster de gestió i política universitària de la Universitat Politècnica de Catalunya. Ha estat també subdirector general de recerca de la Generalitat, cap de l'àrea d'avaluació, estudis i cooperació universitària de la Generalitat, impulsor i coordinador de la càtedra UNESCO de gestió de l'ensenyament superior, cap de l'unitat de planificació estratègica de la UPC, secretari executiu del Centre Internacional d'Investigació de Recursos Costaners, el CIRC, i subdirector de gestió del Laboratori d'Enginyeria Marítima de la mateixa universitat, de la mateixa UPC. És a dir, ja veieu, encara ens deixem coses que té una trajectòria molt, molt dilatada. Té també més d'un centenar de publicacions, entre articles, capítols de llibres i llibres, sobre gestió pública, polítiques públiques, educació, universitats i política científica. I ha impulsat i participat en diversos projectes i grups d'experts de la Generalitat de Catalunya, de la Comissió Europea, de la OCDE, de la UNESCO i també en diversos països en matèria d'educació i universitats, de política científica i de gestió de polítiques públiques. Darrerament ha publicat el llibre Construint la Catalunya del Coneixement 1985-2015, que és interessant i que recomanem fer-hi una llegida, i forma part també del grup d'experts de l'Estat espanyol en política universitària, Estudia 21, i és col·laborador habitual de diversos mitjans del país, com ara La Vanguardia i Nació Digital. I just abans de començar la xerrada d'avui estàvem comentant doncs, l'èxit que ha tingut la recent Conferència Internacional d'Ensenyament Superior, que, com ell ens comentava, doncs es va encarregar d'organitzar juntament amb el seu equip i que es fa cada 10 anys i que per tercera vegada ha sigut a Barcelona quan les dues anteriors havia sigut a París a la seu de la UNESCO. Per tant, també aprofitem per felicitar-lo per aquesta qüestió. Bé, amb tot plegat, és evident que qui millor que ell, qui millor que en Josep Maria Vilalta, per parlar-nos justament dels impactes socials i econòmics de les universitats i la recerca públiques. Josep Maria, moltes mercès i la paraula és teva. Gràcies. Moltes gràcies, Miquel i Alícia, per la presentació. En tot cas, també volia aprofitar per agrair-vos la invitació des de l'Institut d'Estudis Catalans per poder fer aquesta xerrada avui amb vosaltres i felicitar-vos per la iniciativa. Quan veus, no?, quan repasses la llista de les temàtiques i dels ponents, realment fa impressió veure gent tan, no?, tan sàvia, no?, que ha passat per aquesta aula a explicar coses molt interessants del present i del futur de l'àmbit científic a Catalunya. No? Jo intentaré fer una presentació relativament breu, és el que hem comentat amb vosaltres, no?, perquè
Són temàtiques, jo crec que molt espesses, d'alguna manera complicades, i crec que és millor fer una presentació relativament breu i després donar pas a si hi ha comentaris o preguntes entre l'audiència. No? He preparat la presentació en base a quatre punts concrets, molt simples. Una primera introducció, per contextualitzar a la temàtica, no? Abans de començar a parlar directament dels impactes de les universitats i la recerca pública a l'economia, a fer una mica de síntesi de context de per què apareixen aquests estudis, en quin context social i polític. No? Després també esmentaré molt ràpid coses que tots sabem, però que jo crec que en aquest context també es vol repassar, que són les tres missions principals de les universitats, i finalment entraríem en matèria, pròpiament dita, sobre els impactes socials i econòmics de les universitats i la recerca pública. La idea és presentar-vos una mica el repassar el que s'ha fet en diversos països i sobretot treballar o explicar-vos amb més detall dos estudis que vam fer recentment des de la CUP. No? I uns apunts finals a mode de conclusió. Com us deia, quan vaig començar a preparar la presentació em va semblar que podia ser adient contextualitzar-la, és a dir, no entrar directament a dir doncs, aquests estudis que diuen, què fan, com mesuren aquest impacte, perquè em semblava que era necessari fer un context, és a dir, a on ens estem movent en els últims, jo diria, 20 anys, 30 anys en el món universitari de la recerca, que de fet ajuden a explicar una mica també aquests estudis que s'estan fent. No? Com veieu aquí, en primer lloc volia parlar del context de la gestió pública i aquí sí que em remonto a 30 anys enrere ben bé, algunes coses comencen a canviar l'administració, es parla d'aquesta nova gestió pública des del punt de vista d'una exigència de major eficàcia i eficiència, és a dir, que la política comença a sentir, no?, una pressió del sector perquè les coses es facin millor i amb, no?, i amb més eficiència, amb els recursos o amb menys recursos o amb els mateixos recursos l'eficàcia sigui major, i comença a haver una pressió pública per millorar la qualitat i per avaluar polítiques, tots ho coneixem, no?, el que ha passat en aquests últims decennis, es comença a parlar molt i s'adapta un concepte anglès, no?, el concepte de l'accountability, de que qualsevol institució pública ha de retre comptes de la seva activitat, ha de demostrar el valor de la seva activitat, ha d'explicar al ciutadà per què la seva raó de ser i quins impactes té a la societat i a l'economia. I també es parla cada cop més de l'ús de les evidències, és a dir, que la política cada cop més es basi en evidències científiques o en dades o en aquella frase que tots coneixem de que és difícil mesurar, el que no es pot mesurar no es pot millorar. I per tant, hi ha aquesta pressió, no, aquesta aparició d'uns factors que intenten transformar el sector públic perquè sigui més eficaç, més eficient, amb més qualitat, amb més retiment de comptes. No? També tenim un context més recent que el podem anomenar sota aquesta concepció de societat del coneixement. No? És a dir, que no m'allargaré perquè segur que d'altres ponents s'hi han referit abastament en altres presentacions, però és evident que en aquests últims anys, i ara ho estàvem comentant amb els companys abans de començar la sessió, doncs que comencem a percebre que la formació, la ciència, la innovació són factors clau de progrés, de benestar, de competitivitat també de les economies. No? I entrem cada cop més en aquesta societat on el coneixement passa a ser un valor econòmic important per a qualsevol societat, per a qualsevol economia. No? Sabem, no?, que el coneixement i el talent, les persones, el capital humà, si fem servir l'accepció econòmica, són cada cop més l'espina dorsal d'aquesta nova economia que cada cop està més basada en el valor afegit i en el coneixement. No? De fet, i abans també ho comentàvem abans de començar, cada cop es parla més d'inversió. Quan estem parlant de coneixement, cada cop tendim a parlar més d'inversió que de despesa, perquè tots percebem cada cop percebem més la importància d'aquests factors. Repeteixo, la formació, la ciència i la innovació per la societat i per l'economia. No?
També tenim aquest context de crisi econòmico-financera i de l'estat del benestar. Aquest també l'hem conegut, no? Més recent, des de la crisi del 2008-2009 fins avui en dia, anem succeint, no? Vam pensar que la primera crisi seria la crisi i la superaríem, però després han vingut d'altres i ara estem de ple també amb una crisi importantíssima. I en aquest context, per què ho he posat? Perquè aquest context també significa, implica, comporta una reducció significativa dels pressupostos públics, que ja tots coneixeu, i aquesta reducció també ha tingut un impacte considerable en l'àmbit de l'educació superior i la recerca. Abans ho dèiem, no? Tots creiem i verbalitzem que la formació, que la universitat, que la recerca és font de progrés, però a l'hora de la veritat això no s'acaba de traduir en uns pressupostos públics majors a les administracions corresponents i, de fet, degut a aquesta crisi econòmica i financera, hem hagut de patir en els últims 10-15 anys fins i tot reduccions significatives als pressupostos. No? També, dins d'aquesta crisi econòmico-financera, també els factors que abans us explicava de la nova gestió pública segurament s'accentuen encara una mica més i es reclama que tot allò que sigui públic es pugui mesurar els seus outputs, els seus resultats o els seus outcomes, com es diuen en anglès, és a dir, el seu impacte, quin és l'impacte d'aquesta despesa pública o d'aquesta inversió pública a la societat. No? Més recentment tenim també m'ha semblat interessant afegir en aquest context el que seria l'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible de la ONU, que coneixeu, i els he referit aquí perquè entenc que la universitat i la recerca tenen sempre aquesta dualitat de concepció, és a dir, que la universitat, no, o el coneixement i la ciència treballen a l'esfera global, internacional, però també treballen en l'esfera local, no? També han de formar ciutadans professionals, han de fer recerca aplicada pel benefici de l'economia del propi país o de la pròpia regió, i observem aquesta dualitat de l'activitat universitària i científica entre allò global i allò local, no? I, per tant, l'aparició d'aquest llistat d'objectius de la ONU de l'Agenda 2030 em sembla significatiu i interessant perquè ens planteja una necessitat de donar resposta a uns reptes globals com a terra, no? Com a humanitat, i aquesta dualitat entre allò global i allò local i la dualitat entre la competència i la cooperació, no? a nivell universitari. I finalment, per acabar aquest context, aquesta introducció, el que aquí en dic el context universitari i científic nou. També, en aquest cas, més recent encara, perquè també en el context que us he explicat fins ara, cada cop més s'aposta per universitats més, podríem dir, obertes, més poroses, més connectades amb la societat, més compromeses socialment. No? Aquest discurs que anem sentint els últims anys, la universitat s'ha d'obrir, ha de permetre, no?, atendre les problemàtiques de la societat. Es comença a parlar de la transició de les torres d'ivori, no? Abans no concebíem la universitat com una torre d'ivori, un espai on es creava el coneixement i era necessari que es mantingués aquest allunyament de la societat perquè es pogués progressar en el coneixement, i ara cada cop es parla més d'universitats com a fars per la societat, és a dir, és important que la universitat sigui autònoma i pugui crear coneixement, però també és necessari que la universitat estigui connectada amb la societat per poder, no?, fer de far i il·luminar el present i el futur. No? També en aquest context, curiosament, malgrat que estem de ple amb una societat del coneixement, com dèiem abans, curiosament la universitat en aquest nou context perd una mica el monopoli del coneixement. És a dir, a l'aparició, no?, d'internet i del que ja coneixem implica, en bona mesura, que el saber està molt distribuït, que la informació, per descomptat, està distribuïdíssima. Abans també ho comentàvem, curiosament, abans de començar la xerrada. I, per tant, la universitat ja no és l'espai pràcticament únic que recull i crea coneixement, sinó que aquest coneixement cada cop està més difós a la societat, en l'àmbit institucional, en l'àmbit empresarial, en l'àmbit del tercer sector, de la societat en general. No? I aquí també, per tant, cada cop més es parla menys
jo diria, de transferència, no? Del que, el que coneix i sap i transfereix a la societat o a l'economia, i es parla cada cop més de xarxes, d'ecosistemes de coneixement, justament per això, perquè sabem que el coneixement és cada cop més distribuït, no? Hi ha aquest fenomen recent, no? però potent, de la ciència oberta, de la participació ciutadana, de fer recerca, com se'n diu, amb la societat i per la societat, i es parla també molt de la democràcia del coneixement. Bueno, en tot cas, era una petita introducció abans d'entrar en matèria sobre el tema dels impactes de les universitats i la recerca, no? I també repassar un momentet, i això jo crec que tots els que esteu avui aquí, els que esteu connectats, ho coneixeu també o millor que jo, parlar un momentet de les tres missions clàssiques de la universitat, no? On també detectem novetats, no? Tot i que les missions, no, són històriques, sobretot les dues primeres, també detectem canvis en els últims anys, no? Aquí veureu en aquesta pantalla, no, una mica les funcions dins de la formació, dins de la recerca, dins de la tercera missió, una mica llistades les actuacions principals o les activitats, no, que es deriven d'aquesta formació, d'aquesta recerca. Evidentment, ja ho acabo de dir, el tema de la formació de professionals qualificats és molt important. Per què? Perquè, com deia abans, el capital humà o el talent passen a ser determinants per a qualsevol societat, és factor de competitivitat de països, de regions, de ciutats. Fins i tot, i ho sabem, no? El fet de tenir un capital humà qualificat atreu capital i empreses en aquell territori, per tant, els països també inverteixen en capital humà, inverteixen en formació, en aquest cas en formació superior, per poder ser competitives a nivell internacional, no? I també des d'un punt de vista social, és a dir, que cada cop parlem més d'innovació social, millorar polítiques públiques, millorar les pròpies institucions a través del personal que en forma part, no? També formem ciutadans, no? Les universitats sembla mentida i a vegades ens l'oblidem, però aquesta funció és importantíssima, no? Després m'hi referiré quan parli dels impactes, perquè sabem amb estudis que ja s'han fet en els últims anys que a major formació la societat progressa, no? Per exemple, hi ha estudis que demostren que la formació universitària genera millor salut, no? O menys despesa sanitària, no? Majors ingressos fiscals, fins i tot major compromís social, no? Major compromís amb la societat, amb ONGs, amb el compromís amb la democràcia, etc. No? No m'allargaré, i finalment sí que volia parlar també, per acabar l'apartat de formació, amb el tema del nou paradigma de la formació al llarg de la vida. També és un aspecte importantíssim que tenim al davant en el món universitari. Ja deixem de ser, per dir-ho així, l'última baula de la formació clàssica dels joves que s'acaben formant amb l'edat dels 18-25 aproximadament, i cada cop més la societat, l'economia, demanda aquesta formació permanent al llarg i ample de la vida, i per tant és un nou repte per a les universitats que hauran de ser, ja ho estan intentant ser, o hauran de ser molt més en els propers anys, més flexibles, més adaptables a necessitats que no responen, com dic, a la clàssica, no, cohort dels joves, sinó que implica qualsevol edat, qualsevol sector, qualsevol tipus de coneixement. No m'allargo amb la recerca, ho coneixeu tots molt bé, i potser esmentar la tercera missió, on simplement esmentar que també en els últims anys passem d'aquesta concepció més de la tercera missió des del punt de vista de transferència de tecnologia, no? Que és el clàssic que tots coneixíem fa potser uns 20 i pico d'anys, no? Sempre parlàvem de tercera missió i se'ns venia al cap la idea de la universitat treballant en unes empreses, transferint coneixement i tecnologia, que evidentment és un aspecte importantíssim, però no l'únic a dia d'avui, perquè sabem que també hi ha d'altres factors que expliquen aquesta tercera missió. En aquest, veieu l'últim apartat que posa aquesta missió més de caire més ampli o més social, no? També transferència vol dir, o tercera missió vol dir, compromís social, treballar pels reptes climàtics mediambientals, per la pobresa i la desigualtat, per les polítiques públiques, per l'Agenda 2030 que abans hem esmentat, etcètera, etcètera, no? Era una mica fer aquestes dues introduccions, la primera més genèrica i la segona sobre les missions de les universitats, no? Entro ja en matèria,
per introduir la temàtica dels impactes socials i econòmics de les universitats i la recerca pública, i aquí veureu una mica un llistat, disculpeu que no és exhaustiu, vull dir que no us penseu que aquí hi ha tot el que s'ha fet al món sobre això, ni molt menys, però sí que vaig estar fent una cerca per preparar la presentació d'avui amb material que ja tenia i d'altre que vaig buscar d'alguns exemples d'algunes institucions que han fet aquests estudis, no? Aquests estudis d'impacte econòmic i social. Aquí teniu alguns exemples, evidentment, no? Se n'han fet diversos als Estats Units, al Regne Unit, als Països Baixos, se n'ha fet la CRUE, en col·laboració amb l'Estat, en va fer un sobre el sistema universitari espanyol fa relativament pocs anys, i després algunes universitats, entre les quals la majoria de les nostres, no? Han fet estudis en aquest sentit, i de fet justament ahir jo vaig poder assistir també a un acte que va organitzar la Politècnica de Catalunya on presentava justament l'estudi que havien elaborat fa 2 anys sobre l'impacte territorial de la Politècnica a l'economia, a les ciutats on tenen campus i a la societat en general, no? En aquest context, com a associació d'universitats públiques, nosaltres a l'any 2017 ens vam proposar fer per primer cop un estudi sobre els impactes econòmics i socials de les universitats catalanes, de les públiques catalanes, a la societat. Aquest document, bueno, és un document que està també publicat en paper, però que teniu accés lliure des de, si entreu a la web de la CUP, teniu tots els informes publicats i accessibles en obert. El context, i dedicaré un minut, el context és que des de l'associació, amb el conjunt de rectors, i parlo ja de fa anys enrere, ens vam plantejar que la universitat pública, sobretot, era molt poc coneguda per la societat, que necessitàvem informar molt més el ciutadà de peu, per descomptat, però també el món polític, el món de l'empresa, el món associatiu, havíem d'explicar molt millor què feia la universitat i quins resultats obtenia. Perquè la sensació en aquell moment, no, dels rectors d'aquells anys, era que o es coneixia poc o es coneixia una universitat de molts anys enrere, no? Probablement no hi havia gent que havia passat per la universitat als anys 60-70 i es quedava amb una concepció d'una universitat que és la que va conèixer ell o ella i no coneixia la realitat de la universitat d'aquests anys, que com sabeu ha canviat moltíssim, no? I des d'aquesta idea, a partir d'aquesta idea, vam començar a pensar en una col·lecció d'informes, que són aquests que avui us presento, on volíem explicar en primer lloc la recerca i la innovació que fan les universitats, per trencar també tòpics, perquè també hi havia els tòpics que corrien dient la universitat no investiga, fixeu-vos, no? Referint-se a una universitat molt antiga on la investigació encara era residual en pocs grups i poques persones, però a dia d'avui aquesta afirmació no és gens certa. I per tant vam començar a fer els estudis sobre recerca i innovació. Després vam pensar que també fora bo a estendre aquests estudis o aquests informes sobre l'àmbit de la formació i la docència, no? I també n'hem publicat alguns que també podeu trobar, tots ells els podeu trobar a la nostra pàgina web amb obert i disponibles. I quan ja havíem endegat aquestes dues línies, recerca i innovació per un cantó, docència i formació per un altre, vam pensar que també seria bo començar a explicar una mica o a estudiar, perquè fins aleshores no ho havíem fet com a sistema, estudiar quin era l'impacte econòmic més immediat de les universitats en el territori, no? I vam començar amb aquest primer estudi, que en diem impactes socioeconòmics de les universitats públiques i el sistema públic de recerca, que finalment es va editar l'any 2017. De fet, veieu que malgrat que ho treballàvem des de la CUP, per tant, des de les universitats públiques, de fet, jo crec que es pot explicar, va ser el govern, la Conselleria d'Universitats i Recerca, que ens va demanar que afegíssim el sistema de recerca públic en l'estudi per veure també les dades del sistema, que després explicaré en detall quan parlem de sistema públic, de què estem parlant, no? I després us explicaré una mica també en detall un segon estudi que hem fet, que es va publicar l'any 2020, perquè també volíem treballar una mica més a fons l'àmbit social. El primer que us presentaré feia una anàlisi més econòmica, tot i que en dèiem socioeconòmica, però bàsicament és un estudi més econòmic de l'impacte econòmic de les universitats. I en el segon volíem explorar com podíem mesurar aquest valor social de les universitats públiques, no?
Quins resultats? Clar, l'estudi és molt ampli, ara jo agafo simplement allò, unes poques dades a títol informatiu per tots vosaltres, i també us avanço que no sóc economista, per tant, prego als economistes que vegin que intentaré explicar-ho el més bé que pugui, però pot ser que en algun moment no l'encerti del tot. No? Però en tot cas, fixeu-vos que l'objectiu de l'estudi, en aquest cas el del 2017, era quantificar monetàriament l'impacte econòmic de les universitats públiques i el sistema públic de recerca sobre l'economia catalana. I vam agafar les dades de l'any 2015. De què estem parlant? No? Quan estem parlant del sistema públic d'universitats, estem parlant una mica d'aquest conglomerat que bàsicament són, evidentment, les universitats, és a dir, les 8 universitats, aquí estem parlant de les 7 públiques clàssiques més la UOC, que també està dins de la CUP. Per tant, agafàvem, per entendre'ns, tot el NIF de totes les 8 universitats, per entendre'ns, que és la part gruixuda de l'estudi, i aquí vam intentar, amb els autors, afegir d'altres, per dir-ho així, àmbits o NIFs o entitats vinculades a les universitats. Aquí teniu una mica la llista, no sé si es pot, crec que sí que es pot veure prou bé. Vam afegir, per exemple, els parcs científics i de recerca, algunes fundacions de les universitats, consorcis participats per les universitats, vinculades a les universitats. No? Vam fer també un altre intent de buscar empreses establertes als parcs, empreses adjudicatàries de concessions administratives, empreses que acullen estudiants en pràctiques o fent voluntariat, la despesa dels propis estudiants de les universitats públiques i el que serien visitants, familiars, etc. No? Congressos nacionals, internacionals. Dir-vos que el que ens va passar també és que no vam poder prendre tota la informació. És a dir, teníem uns terminis concrets per lliurar l'estudi i ens vam trobar amb algunes dificultats de caire molt pràctic perquè era difícil remenar dades homogènies on algunes empreses doncs, la informació no la tenien endreçada o la tenien catalogada amb uns altres indicadors i vam fer una opció, per dir-ho així, podríem dir una conservadora, vam dir, bueno, anem a agrupar tot el que es pugui i no anem a fer suposicions ni a fer barreges estranyes perquè puguin sortir dades que no puguin ser certes del tot. No? I per tant vam intentar ser bastant conservadors. Això vol dir, i després ho explico, que probablement les xifres que surten de resultat, molt probablement, això els economistes que van fer l'estudi ens ho diuen, aquestes xifres augmentarien o augmentaran en propers estudis quan siguem capaços d'afegir i afinar molt, no?, empreses vinculades, a fundacions, etc. etc. No? De què estem parlant? Aquí us posaré unes quantes dades, no?, del finalment aquests estudis que ens diu, aquest estudi que ens diu, doncs aquí tenim algunes dades. No? Aquí diferenciem entre el que seria l'impacte directe de l'activitat directa de la universitat, és a dir, del que en diem que cada dia, no?, cada dia la universitat obre les seves portes i la seva activitat diària, no?, fer formació, fer recerca, moure's pels campus, té aquesta facturació, té aquesta contribució al PIB, té aquestes rendes salarials, aquí estem parlant de les persones que treballen a les universitats, el PDI, el PAS, els llocs de treball que equivalents a temps complet, i després, a la segona columna, teniu el que se'n diu l'impacte indirecte induït, és a dir, tot allò que està vinculat a l'activitat universitària. Per tant, aquelles empreses que treballen amb la universitat o per la universitat, no?, aquells congressos que s'organitzen, no?, i generen una altra activitat més enllà de l'estrictament universitària. No? I aquí, fixeu-vos que estem parlant de, si agafem els llocs de treball, doncs estem parlant de 16.972 persones equivalents, no?, o llocs de treball equivalents a temps complet, que no són persones que estan treballant a la universitat, però que estan vinculades a l'activitat de la universitat. És a dir, que probablement si no existissin les universitats, aquestes feines, per dir-ho així, no es podrien desenvolupar, no?, amb coses tan simples com reprografia, restaurants, no sé, publicacions, no?, etcètera, etcètera. No? Tot un conjunt d'empreses i activitat econòmica i llocs de treball que estan vinculades a l'activitat universitària per se. No? I finalment teniu les xifres globals que sumen a l'impacte directe i a l'impacte indirecte induït. No? Això, i perdoneu perquè vaig molt directe a les xifres més importants, no puc anar més al detall,
dona aquestes xifres globals, no? De mesura global de l'impacte econòmic de les universitats públiques catalanes de l'any 2015. Per exemple, podem agafar aquesta dada de la contribució al PIB de Catalunya, no? És a dir, com les universitats contribueixen a la riquesa del país. Doncs aquí, a la riquesa, i aquí volia fer un matís, immediat, a curt termini, perquè aquí estem estudiant directament l'activitat econòmica. Aquí no estem quantificant, per exemple, l'impacte que té la qualificació dels estudiants que surten graduats, evidentment. No? Això és una mesura que no hem fet aquí, no? I que estaria bé fer per veure quin és l'impacte a mig i llarg termini del fet de formar cada any, cada curs, X milers d'estudiants o de graduats, no? Ja sigui de grau, de màster, de doctorat. No? Aquí estem avaluant simplement l'impacte econòmic directe i a curt termini del fet de que existeixin les universitats. Aquí teniu el conjunt de llocs de treball, la suma del que hem vist abans, les rendes salarials, les rendes fiscals, és a dir, tot allò que genera de benefici fiscal pel simple fet de funcionar a les universitats i els milers d'euros respecte al PIB. No? Una altra gràfica, una altra manera d'expressar-ho, que pot ser interessant per vosaltres, és aquesta, no? És a dir, que a vegades ho hem explicat. Finalment l'estudi ens diu que per cada 100 euros que, en aquest cas, la Generalitat, no?, ha aportat al sistema universitari, el sistema universitari en retorna a la societat, a l'economia, 402. Aquí hem posat 402 euros al PIB, no? O 618 en facturació, en euros, no? O 152 euros en recaptació fiscal, o 226 en salaris, no? O una altra manera d'expressar-ho, que per cada 100.000 euros que s'han invertit des del finançament públic al sistema universitari, s'han creat 6 llocs de treball equivalents a temps complet. Aquí fins ara hem vist les universitats. Ara afegirem la recerca pública i aquí teniu la llista, espero que es pugui veure bé, la llista del que vam poder, per dir-ho així, agrupar amb el temps que teníem per fer l'estudi, que repeteixo que no va ser tot perquè hi havia dades que no es podien analitzar correctament, però el que sí que vam agafar, evidentment vam tornar a agafar, no?, el sistema universitari que ja l'havíem estudiat, els centres de recerca cerca, tot el conjunt de centres cerca, aquí sí que vam poder agafar molta informació dels centres cerca, els centres de recerca del CSIC a Catalunya, també la informació la vam poder obtenir, grans infraestructures de suport a la recerca, algunes d'elles també estan aquí incloses, evidentment els hospitals universitaris, els centres tecnològics, fins on vam poder, i els parcs científics. És a dir, aquí és una mica la llista del que vam recollir, tot i que cal dir que hi ha alguns buits informatius que no es van poder recollir a temps. No? I aquí també les dades sobre, en aquest cas, només l'àmbit de la recerca pública. Si fixeu-vos que abans estàvem parlant d'un impacte sobre el PIB, no?, de l'1,4% a l'economia catalana, que estem parlant d'una contribució del 0,3%, repeteixo, només de l'activitat dels centres de recerca, FESIC, CERCA, hospitals, etc., només pel fet d'existir i pel fet d'actuar dia a dia en l'economia. No estem parlant tampoc de l'impacte sobre, no?, sobre el coneixement o sobre la transferència de tecnologia de l'activitat dels centres. Aquí estem parlant sempre també de l'economia i del curt termini. 15.000 llocs de treball, rendes salarials, rendes fiscals, milions d'euros. No? Finalment, doncs, aquí el que fem és agregar les dues potes, per dir-ho així, i aquí teniu una mica la gràfica resum, no?, que suma, no?, la contribució econòmica o socioeconòmica de les universitats públiques més el sistema públic d'R+D+I, tal com abans hem vist a la llista, i veiem que la contribució, no?, afegida és l'1,7% del PIB i, de fet, els economistes que van ajudar-nos a fer l'estudi, de fet, ells, evidentment, això no es pot escriure perquè no és científic, però ells estimaven que, de fet, si som capaços en els propers anys d'afegir més informació, aquesta contribució, evidentment, anirà a l'alça i és probable que arribi o depassi el 2% del PIB. No? I aquí tenim una mica les xifres sumades dels dos sectors. No? Evidentment, era un primer estudi, en certa mesura, arriscat, perquè no s'havia fet mai un estudi agregat d'un conjunt d'universitats, va ser
un projecte complex. I aquí sí que volia esmentar una mica alguns factors que entenem que seria bo millorar de cara a propers estudis. No? Com us deia abans, hem fet aquest enfocament, segons els diuen els economistes, de demanda. Eh? És a dir, avaluar el curt termini i l'activitat estrictament econòmica. I estaria bé fer d'altres estudis el que se'n diu l'oferta, no? Que es pugui, on es pugui avaluar el creixement de la productivitat associada a la millora del capital humà. És a dir, que el fet, no, de formar professionals i persones per a la societat, quina productivitat genera a l'economia la formació rebuda i també, evidentment, l'activitat de recerca, quin impacte té en el sector públic com el privat. No? Evidentment, en propers estudis hem de millorar aquesta disponibilitat de dades del conjunt del sistema. Aquí parla de recerca, però també, evidentment, també de l'àmbit universitari. També se'ns han escapat algunes coses que no hem pogut captar. I recordar que, evidentment, l'impacte, ja ho hem dit abans, que l'impacte de la formació universitària i la recerca va molt més enllà de la quantificació monetària i afecta molts altres camps, com pot ser l'àmbit social, cultural, sanitari, mediambiental, etc. No? Des d'aquest punt de vista, des del punt de vista més social o de responsabilitat social, l'estudi ja començava a fer feina, per dir-ho així, i vam començar a llistar, doncs, algunes dimensions, el que en dèiem dimensions socials de la universitat. Aquí teniu una llista de, no són totes, però són, jo diria, les principals activitats més de caire social de les universitats. I també vam construir un conjunt de nous o d'indicadors, nous i vells indicadors, que, de fet, ens interessaria en el futur poder sistematitzar i recollir la informació per poder tenir una millor percepció de l'impacte social de les universitats. Com us deia, aquest primer estudi el vam elaborar i el vam publicar l'any 2017, amb dades del 2015, i després vam intentar fer un segon estudi, que és el que us presentaré ara en un moment, també està publicat, el podeu també veure complet i en resum a la web de la CUP. Vam intentar aplicar una nova metodologia que se'n diu la del valor social, que s'ha aplicat en algunes empreses, sobretot del sector cooperativista i social, i que per primer cop, de fet, aplicàvem al món universitari. De fet, no és ben bé així, perquè ens vam basar, qui primer va ser pioner en aquest estudi va ser la Pompeu Fabra, que va fer un estudi sobre el valor social de l'activitat de l'activitat de l'UPF. No? I nosaltres el que vam fer és agafar aquest primer estudi pioner, el vam poder estendre al conjunt d'universitats públiques i vam poder fer l'estudi del conjunt. No? Aquí, com veureu en aquesta gràfica, no, es tracta una mica d'això, és a dir, que fixeu-vos aquí, estem parlant primer dels inputs, no, de quins recursos esmercem per fer una activitat, en aquest cas la universitària o la recerca. Després parlem dels outputs, no, de quines activitats s'han dut a terme, des d'un punt de vista més quantificats, no, nombre de graduats, nombre de papers, nombre de... Després, si anem evolucionant, hem de parlar dels outcomes, és a dir, no hem de parlar d'activitat o de activitat en el sentit més primari, no? de nombre d'estudiants o nombre de graduats, sinó de com ha canviat, no? Com ha canviat, què ha implicat d'impacte aquesta activitat a la societat, no? Com ha afectat la presència de les universitats, la formació, la recerca a la societat. I finalment, i amb això és el que volíem amb aquest segon estudi, veure una mica el valor social, com aquests resultats impactaven a la societat i amb els seus diversos sectors. No? Ho vam fer de la següent manera, ja hi vam agafar també aquesta metodologia, com us deia, que havia fet la Pompeu Fabra i que s'havia fet amb algun sector econòmic, i vam treballar tant un aspecte qualitatiu com un aspecte quantitatiu que teniu aquí. És a dir, el que primer vam fer va ser identificar el que en diem els grups d'interès, és a dir, tot aquell col·lectiu que té una vinculació directa o indirecta amb la universitat, després m'hi referiré. Vam identificar unes variables de valor i per la part quantitativa vam intentar monetitzar aquests indicadors i calcular finalment el que se'n diu el valor social. No? Aquí
us mostro una mica els principals, no?, els grups d'interès que vam definir en l'estudi, no?, que són molt obvis, però que comprenen una mica tota l'activitat universitària i els seus grups, podem dir, d'interès, no?, o vinculats, per dir-ho així, no? Evidentment, els estudiants, les seves famílies, els antics alumnes, el personal intern, no?, com a grup d'interès, és a dir, no?, dins de la pròpia universitat, les empreses proveïdores i que contracten serveis de qualsevol tipus, la pròpia administració pública, altres institucions de recerca de docència, empreses, entitats col·laboradores, la comunitat local, etc. No? Aquests són una mica els grups d'interès que vam identificar, perquè el que volíem finalment era veure no només el valor social monetitzat, quantificat, sinó també veure com aquest valor social es distribuïa amb aquests grups d'interès, no? com es distribuïa l'impacte en els diversos grups. El que vam fer també va ser treballar el que en dèiem les variables de valor, és a dir, que dins d'aquests quatre àmbits que vam definir, que són els obvis, no?, educació, recerca, el que en diem lideratge social i gestió i governança, aquí vam anar definint les variables de valor dins d'aquests quatre paquets, per dir-ho així, no? I aquí, bueno, teniu, la majoria són coneguts, no?, crear coneixement, transferir coneixement, difusió i divulgació, quan parlem de recerca, o formació acadèmica, formació aplicada, etcètera, etcètera, pels altres variables de valor, no? I també vam fer l'exercici, no?, d'estimar el que en diem el valor social de l'activitat econòmica distribuït en els diferents grups d'interès, els que hem vist abans, el valor social específic assignat a aquestes funcions universitàries de l'educació, la recerca, la gestió i el lideratge social, i finalment el que en diuen els economistes el valor social integrat, és a dir, la suma d'aquests dos factors, que seria el valor social generat pel conjunt dels grups d'interès de les universitats. No? També no em podré estendre, però sí que algunes dades, algunes gràfiques de resum o més cridaneres de l'estudi. Aquí en teniu una que és interessant, sota el meu punt de vista, que és, també agafem la referència de la despesa universitària. Per cada 100 euros de despesa universitària, quin és el retorn en els diferents grups d'interès? I aquí teniu, doncs, una mica el resultat d'això. Evidentment, hi ha un retorn molt important, evidentment, els propis estudiants, òbviament, no?, per dir-ho així, els principals beneficiaris de l'activitat de les universitats, però també hi ha els altres grups d'interès que també, per dir-ho així, tenen un impacte de l'activitat, evidentment, els propis empleats, els alumni, les empreses, etc. No? I una altra gràfica interessant també, que agrupa una mica els diversos conceptes de l'informe, també ens referim als 100 euros de finançament públic, i aquí veiem el retorn des d'un punt de vista de diversos estadis. No? L'estadi de retorn directe a les administracions públiques, el retorn que se'n diu econòmic estricte, el retorn social i, finalment, el retorn social integrat que abans us esmentava. No? Per tant, també, no?, tot i que són dues metodologies molt diferents, la que hem vist amb l'estudi del 2017, la que veiem ara a l'estudi del 2020, també veiem xifres en principi molt similars. Si recordeu abans, dèiem, per 100 euros d'inversió de la Generalitat, el retorn social eren 402 euros, el retorn econòmic, perdó, i ara estem veient una xifra, repeteixo, són estudis diferents i no es poden comparar, però les xifres ens diuen que per 100 euros de finançament públic, el retorn social integrat, segons aquesta metodologia, és de 449 euros a la societat. També vam fer l'estudi, amb això vaig acabant, una anàlisi més qualitativa. I aquí el que vam recollir, també agafant els quatre vectors o els quatre apartats que abans us esmentava, vam recollir tot un seguit d'exemples o bones pràctiques o casos concrets, tangibles, concrets, del que fan les universitats en cada un d'aquests àmbits. No? Al final vam recollir 32 casos o experiències que teniu tots, les podeu consultar també a la web. D'aquestes 32, si no recordo malament, 3 eren de cada una de les universitats i després en teníem 8 que eren transversals, que són projectes interuniversitaris o que agrupen el conjunt d'universitats públiques. No? També ens sembla que és una llista interessant per veure també aquesta component
més qualitativa de projectes o activitats que fan les universitats que tenen un impacte social significatiu. I amb això acabo també amb alguns apunts finals, una mica amb la línia del que, no, del que hem fet i del que també hauríem de fer en els propers anys. No? És a dir, que fixeu-vos que nosaltres partíem d'aquesta primera idea, que us esmentava, no? La primera idea, el moment de que les universitats diuen ens hem d'explicar molt millor, hem d'explicar molt millor el que fem, ens hem de donar a conèixer molt més i ho hem de fer-ho amb dades. No, no podem simplement remarcar la importància de les universitats, sinó que ho hem de fer possible mitjançant indicadors i dades concretes que demostrin que l'activitat universitària té un impacte econòmic i social molt rellevant. I en aquest sentit, simplement uns apunts finals. No? Jo crec que en els propers anys, ho he esmentat al principi com a tendència, jo crec que haurem d'avançar més cap a sistemes més oberts de la societat, el que en dèiem abans de l'accountability, el que en dèiem abans, o en aquest cas no ho he esmentat, també del concepte anglès del value for money, de dir, què costen les coses, no? Quins resultats obtenim amb els recursos públics que invertim. És una tendència, jo crec, imparable a la que hem de poder donar resposta, en aquest cas, des del món universitari. No? Jo crec que també hem d'anar convergint amb l'estratègia, amb l'agenda 2030 de la ONU, que realment jo crec que és un bon full de ruta a nivell de reptes globals com a humanitat o com a planeta. Hem de seguir, evidentment, desenvolupant aquest tipus d'estudis i millorar les metodologies. Nosaltres ens vam atrevir a fer aquests primers estudis pioners com a sistema universitari, però som els primers a reconèixer que doncs, o faltaven dades, o no estaven prou sistematitzades, o que la metodologia s'aplicava al món de l'empresa i quan es traslladava al món universitari a vegades costa de quantificar-ho. I per tant, des del punt de vista de la recerca econòmica, segur que ens serà molt útil seguir treballant en aquesta línia. Estandarditzar indicadors, recollir informació de forma més sistemàtica, això ho he esmentat també abans, no? Ens vam trobar en alguns moments que dèiem aquesta informació no està prou depurada i per tant no la podem agafar perquè és un risc, podíem publicar unes dades que no són del tot correctes i per tant hem de, en els propers anys, fer aquesta tasca sovint, no? més ingrata de recollir la informació, sistematitzar-la, no? L'estadística, etcètera, no? I, evidentment, seguir fent aquesta feina de difondre i fer més visible l'activitat social de les universitats i els centres de recerca, tant des del punt de vista, no, de retre comptes a la societat de la feina que es fa a les universitats i als centres de recerca, com també per demostrar l'impacte potent que tenen les universitats i la recerca, com deia abans, pel progrés, pel benestar, per la competitivitat, en aquest cas, de Catalunya, no, del país. I em sembla que jo ho deixaria aquí. Espero haver sigut mínimament clar perquè pugueu copsar una mica la temàtica i en concret els dos estudis que hem publicat en els últims anys. Gràcies. Bé, moltes mercès, Josep Maria. Realment, bueno, has fet una repassada, basant-te en aquests dos informes, penso que és molt il·lustrativa. Bé, tenim seguidors en línia, tenim també algunes persones presents a la sala, per tant, ara obriríem un torn de comentaris, preguntes, per qui en vulgui fer ús. Els que esteu en línia podeu utilitzar el xat, si ho desitgeu. Bé, doncs mentre no arriba alguna cosa pel xat, donem la paraula a la sala. En Jaume Miranda, sisplau. Gràcies. Permeteu una pregunta a pont, esperant. Dades. Hi ha uns dèficits de dades a la nostra societat que tu constates, que a més són del 2015. Això vol dir que no n'hi ha de més recents, perquè si no haguéssiu fet servir... Dades, això és una consideració general, però dades. La pregunta és,
el pressupost 2022, el Departament d'Universitats i Recerca té un pressupost de 1.477 milions d'euros. I dins d'aquest pressupost, 980 són per a les universitats. I la consellera de la RAM clamava que havíem incrementat el pressupost en 100 milions d'euros. ¿980 milions d'euros què és? Doncs és una xifra molt semblant a la del primer club de futbol de Catalunya. I en canvi estem tots d'acord, no trobarem a ningú que no digui que el coneixement és la salvació del país. I tothom està d'acord que en el futur, si tenim oportunitats, serà degut al coneixement. Llavors la pregunta és, què creus que hauria de passar en termes de clic històric? Ara hi ha un clic energètic degut a un conflicte europeu. Què hauria de passar perquè la nostra societat reaccionés i en vez de dedicar el pressupost d'un club, n'hi ha més a Catalunya, de futbol, el multipliqués en un interval de temps relativament curt de 5 anys per 3 o per 4, per ser conseqüents amb la nostra manera de pensar que expressem dia a dia? Quin creus que podria ser aquest clic? Estic d'acord amb el diagnòstic que fas, no? Però nosaltres no ens comparem, normalment no ens comparem amb un club de futbol, quan parlem a les 8 universitats. Sí, no, ara t'anava a dir, ens comparem amb altres universitats europees, no? I hi ha moltes universitats, no, quan agafem, no, la UPC o la Pompeu o la UB, qualsevol universitat, no, de les catalanes comparades amb les universitats de països com Països Baixos, Dinamarca, Alemanya, etc., sovint tenen pressupostos que doblen o tripliquen el pressupost de la universitat nostra, per dir-ho així, no? Llavors, dit això, com bé dius, el repte és com convèncer la ciutadania per un cantó i el món polític per l'altre de que tenim un dèficit i que l'hem de poder superar, per dir-ho així, no? Jo vull ser optimista. Sí que un es va fent gran i va veient que el discurs està canviant i vull pensar que després del discurs també vindrà l'acció, no? Que és veritat, no? Com bé deies, que aquest últim any el pressupost s'ha incrementat i és molt positiu, i que les universitats ho valoren així. També és molt positiu que en aquest nou govern hi hagi una conselleria de recerca i universitats, també és un valor importantíssim per nosaltres. I també tenim, i ho han dit els rectors molt sovint, tenim també un instrument que de fet està aprovat, no? pel govern i pel sector, per entendre'ns, que és el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, que és un document que es va elaborar en el si del govern en col·laboració amb tots els agents i que marca un escenari de mínims, però un escenari d'increment pressupostari en els propers anys en el que les universitats hi estem molt d'acord. És a dir, que simplement les universitats demanaríem, no, que s'apliqués aquest pacte que es va aprovar fa cosa d'un any, si no recordo malament, doncs com a mínim que s'apliqués aquest pacte en els propers anys, i només aplicant aquest pacte el salt seria importantíssim. No, no estem parlant de ni doblar ni triplicar els pressupostos, perquè som conscients que això a dia d'avui és impossible, però sí que hi ha uns increments significatius que ens permetrien doncs una activitat universitària millor, una atenció a l'estudiantat millor, una formació millor, o uns grups de recerca més consolidats, etcètera, etcètera. No? Per tant, jo vull ser optimista i esperar, no, que aquest pacte aprovat s'apliqui i es puguin fer efectives aquestes xifres. I a partir d'aquí, jo crec que seguir convencent a tothom de que, com bé deies, el coneixement, la recerca, el capital humà és el factor principal que tenim com a país. Ho diuen tots els països, però és que en el nostre cas encara és més així, no? No tenim matèries primeres, no tenim estat,
doncs hem de basar el nostre futur amb les persones, amb el capital humà i amb la recerca i amb la innovació. Per tant, hem de passar del, no, dels convençuts als fets. No? Molt bé, moltes mercès. Veig que els nostres seguidors en línia estan molt, molt quiets avui. Alícia, volies comentar alguna cosa, potser? Passem el micròfon a l'Alícia Casals. Gràcies. Perdó, potser a nivell territorial hi ha aquest impacte, no? I és dir, el que va produint i el coneixement i tal. Territorialment veus efecte que una cosa perjudiqui a una altra, per exemple, que es concentri el saber o el coneixement en un lloc, a nivell, diguem, de país, això pugui... Bueno, que és un altre aspecte crític, no? La pots mirar a la universitat en el seu conjunt i també com està distribuïda i com afecta, no? Sí, no ho he esmentat i per ser sincer, ara no recordo les xifres, però l'estudi sí que hi ha una part que analitza, crec que és per les quatre demarcacions, no? L'activitat de les universitats, però en tot cas és evident, no? Per exemple, agafaré la teva pregunta una mica a la inversa, és evident, no? Que si us heu fixat en la llista que mostrava abans, no? Que la Universitat de Girona, la de Lleida, la de Vic, no? La Rovira i Virgili, han fet estudis d'impacte i demostren, no? Que el fet d'existir la universitat en el territori té uns efectes econòmics i socials molt potents, no? De dinamització del territori, d'atracció també d'empreses, de coses que abans comentàvem, no? Abans de començar la sessió, el fet de que situar un campus en un barri determinat transforma aquell barri o aquella ciutat, no? Són factors que també hem de poder estudiar i poder quantificar d'alguna manera, no? I per què, abans ho dèiem, no? El fet de que hi hagi aquí en el barri antic, doncs, diverses facultats, això també ha transformat el barri des d'un punt de vista evidentment econòmic, perquè genera una activitat, hi ha botigues, hi ha moviment, hi ha transport, hi ha estudiants que fan despesa, però també hi ha, no? Un canvi d'un teixit en el barri, no? Doncs, se sanegen, no? Carrers que abans eren carrers més deprimits, es canvia una mica el caràcter del barri. No? Per tant, claríssim, no? És a dir, que el fet de que hi hagi universitats, en aquest cas en el territori, per entendre'ns, no a Barcelona, ha tingut un benefici importantíssim en aquest cas en aquests espais. No? Has fet referència que faltaven dades o que no estaven prou preparades per generar-ho, però a mi m'ha anat venint la complexitat de manegar, no les que no teníeu així, com es maneguen unes dades tan disperses amb una informació que no és, bueno, no sé, potser no és directa, no? Això provoca això provoca allò. És una mica una estadística i una, no sé, una mica per on va, diguem, des del punt de vista de l'estudi, o també dius si tenim les dades més elaborades o més homogènies, podrem avançar, no? Què més falta, potser més que també més dades a nivell de la gestió, de la manipulació? Sí que s'ha de dir que en l'àmbit, ho coneixeu, en l'àmbit universitari i de la recerca hi ha feina feta, és a dir, que jo he mostrat les mancances, però també s'ha de reconèixer que s'ha avançat força en els últims 25-30 anys, és a dir, que no sé si coneixeu el sistema que se'n diu UNEIX, que és un sistema de dades conjunta entre, en aquest cas, la conselleria i les universitats, que han acordat un seguit d'indicadors, que bàsicament a dia d'avui són indicadors de formació i docència, però també comença a haver indicadors de recerca també, i la idea és que això es vagi estenent a altres àmbits no tan nuclears, no? Doncs, per exemple, l'àmbit internacional, no? O l'àmbit de la tercera emissió. No? Però déu-n'hi-do el gruix d'indicadors i recollida dades que estan sistematitzades ja, que se'n diu UNEIX i que és bastant pioner en el conjunt de l'Estat, per descomptat. No? Però clar, a partir d'aquí, després et trobes que cada universitat, per exemple, és autònoma i a vegades, no? Compten diferent, no? Hi ha un indicador que un el defineix d'una manera i l'altre el defineix d'una altra, i aquí és molt difícil posar-se d'acord i per tant hem d'anar treballant conjuntament
amb aquesta idea de tenir indicadors homogenis i a partir d'aquí recollir les dades de forma homogènia i anar-les publicant periòdicament. No? Però s'ha avançat en alguns àmbits, però evidentment hi ha molta feina a fer. I aquest aspecte més de les dades més econòmiques i més socials són les que estan més mancades a dia d'avui. No? És a dir, tenim bona informació, jo crec, en l'àmbit docent, tenim bona informació, prou bona, en l'àmbit de la recerca més clàssica, no? Evidentment, de publicacions, de patents, de tesis doctorals, tota aquesta informació, i on ens manca més és amb dades, per dir-ho així, de gestió o econòmiques o socials, no? Perquè, clar, també són dades difícils també de mesurar, que s'ha de... Quan estem dient valor social, què estem dient, no? I com el mesurarem, no? I com els economistes la mesuren en altres àmbits i ho podem aplicar-ho en el nostre, no? És complexa, no? Però hi ha un cas concret que també vull posar en valor, que és la recollida de dades, les enquestes que es fa cada 3 anys, que fa l'ACU Catalunya, sobre la inserció laboral dels graduats, no? Que és una informació brutal que es fa de forma sistemàtica des de fa, no sé, potser no recordo, però 15 o 20 anys ben bé, cada 3 anys de forma sistemàtica s'avalua, s'enquesta a tots els graduats i els graduats de fa 3 anys enrere, la seva ocupació, el seu sou després de començar la primera feina, la seva valoració de la universitat després d'estar 3 anys treballant, i això s'ha fet de forma sistemàtica, o sigui, hi ha una col·lecció brutal d'informació sobre, en aquest cas, l'ocupació dels graduats, la percepció de la universitat dels graduats al cap d'uns anys d'haver passat per la universitat, és a dir, déu-n'hi-do la feina que fa, en aquest cas que fa l'ACU, no? De recollida sistemàtica, doncs com això ho hauríem de poder anar estenent també en altres àmbits que, on seria molt necessari. No? Moltes mercès. Tenim una pregunta que ens arriba pel xat, si de cas la llegiré. Ens la fa Carme Verdaguer, que serà properament ponent també en aquest cicle i és directora de la Fundació Bosch i Gimpera de la Universitat de Barcelona. Diu el següent: creus que en un futur les universitats catalanes s'avaluaran i per tant es finançaran tenint en compte els seus impactes socials i econòmics, com ja passa a altres països com el Regne Unit? Jo crec que... És a dir, abans ho esmentava, no? aquesta pressió o aquesta tendència, no? cap a aquesta mesura més d'impacte social, jo crec que és inevitable. No? Ara, fins a quin punt nosaltres arribarem no ho sé, no? Però crec que sí que hem de caminar cap aquí. No? De fet, ho coneixeu, no? Per exemple, anys enrere la conselleria signava contractes programa amb cada una de les universitats. Una mica amb aquesta idea incipient, però anava amb aquesta idea de dir, primera, cada universitat és diferent, per tant, més enllà de que hi ha un sistema de finançament homogeni per tothom, no? A partir d'un, no? paràmetres on es financia la universitat pública, més enllà d'això hem de poder diferenciar l'activitat de cada universitat, perquè és diferent la Politècnica de Catalunya que la Universitat de Girona, per posar un cas, no? En molts aspectes, no? Això d'una banda. I aquests contractes programa també començaven de forma incipient a afegir aquest tipus d'indicadors més de caràcter d'impacte o socials, no? De forma molt tímida, però ja començaven a caminar cap a aquesta direcció. Jo crec que aquesta direcció hi anirem. No sé amb quina velocitat, no sé si arribarem al que s'està fent a dia d'avui al Regne Unit, però jo crec que sí, que evidentment caminarem cap aquí. Els propers anys és molt probable que caminem cap aquí. Molt bé, moltes mercès. Bé, si m'ho permeteu, m'agradaria també fer alguna petita intervenció, senzillament dues o tres idees, no? Una de les idees que a mi em sembla que sura, no?, en l'ambient i que es desprèn de la teva xerrada, la podríem formular dient que seria del nostre país sense universitats, en tots els sentits, no només a nivell, diguem, de calcular o de reconèixer els impactes econòmics directes i induïts, com s'ha fet en aquests estudis, sinó molt més enllà, en el conjunt de la societat i en el temps, no? Aquesta seria una primera. Després, una mica la sensació que tinc de la feina que es fa en diferents àmbits a Catalunya, el que ens has presentat avui,
aquestes enquestes que es fan als titulats de les nostres universitats, que ja porta un grapat d'anys, com també s'ha dit, de recorregut. Tot això és molt útil, però jo tinc una mica la sensació, i és evident que, clar, si fas un edifici no pots començar posant la teulada, primer has de posar els fonaments, els baixos, el primer pis, etc. No? I estem una mica, jo diria, en aquest procés. És a dir, el que jo crec que seria altament desitjable en el futur més immediat possible seria unir molts d'aquests elements per veure realment quin és l'impacte, diguem, a curt, a mig i sobretot a llarg termini. No? En aquest sentit, hi ha un llibre que ja fa uns anys que es va publicar i que quan es parlen d'aquestes coses amb el cap, que segur que coneixeu, que és el The New Geography of Jobs de l'Enrico Moretti, i bàsicament, bueno, amb unes gràfiques molt senzilles, el que ve a dir és que els treballadors qualificats, allà ell parla doncs, de high school, de college i després dels no qualificats, que els treballadors altament qualificats, que serien els que s'han format de manera important a les universitats, doncs, per dir-ho així, irradien doncs, en tot el seu entorn i que si hi ha un col·lectiu important de persones doncs, amb sous alts, no és només que beneficin aquest col·lectiu, sinó que benefici a tot l'entorn. No? I això ho podem aplicar, doncs, com fan als Estats Units, a nivell de hubs d'innovació, ho podem aplicar a ciutats, com també comentàvem avui, ha sortit abans amb una de les qüestions que ens ha fet l'Alícia, i ho podem aplicar doncs, a països, i a països petits com és el nostre. No? Llavors, clar, ho has dit també, Josep Maria, però és a dir, el que en algun moment seria, jo penso, altament desitjable és veure, de moment el que ja heu estat ensenyant en aquests informes del 2017 i el 2020, després aquesta integració i després, clar, el recorregut llarg, no? el long tail de tot el que les universitats representen per l'economia, per la cultura, pel benestar de la societat. I a més, hi ha un altre aspecte, que això també en aquest llibre que comentava es toca, allà es toca entre diferents estats dels Estats Units, i és els fluxos d'intercanvis. Perquè, clar, tots sabem que els universitaris que formem a Catalunya, no tots acaben treballant a Catalunya, i també sabem, amb algunes iniciatives exitoses, no? com per exemple ICREA, doncs que universitaris formats en altres llocs del món doncs acaben aterrant i contribuint a la riquesa del nostre país. No? Llavors, són un conjunt d'elements, tots ells molt atractius, però necessitem, diguem, aquella mà, aquell cuiner, no? amb molta traça, per dir-ho així, per potser donar aquesta visió més integradora que penso que podria tenir, bueno, podria mostrar qüestions molt, molt contundents. Bueno, és un comentari sense més. Sí, totalment d'acord amb el que dius. De fet, no m'hi he estès, però hi ha aquests estudis ja, no, amb dades, no, que demostren el que dius tu, és a dir, la millora de la salut, no? pel fet de que, no, quan a més formació, no, doncs millor qualitat de vida i menys despesa sanitària. Això sembla molt obvi, però està quantificat, vull dir que és així, no? O més participació ciutadana, fem ciutadans més responsables, més actius, més crítics. Doncs això per una democràcia és bàsic. L'aposta pel coneixement i pel capital humà és bàsic, però pel progrés com a societat. Tendim molt a mesurar-ho des del punt de vista de l'economia, de l'empresa, que és molt necessari, però també l'hem de poder mesurar des del punt de vista social, com a societat. No? És a dir, el que deies tu ara, no? Millor salut, més participació ciutadana, més compromís amb el país, no? Més associacionisme, són factors que van lligats, ja no vull dir formació universitària, vull dir a major formació, no? És a dir, que jo crec que és evident que l'educació és una inversió i la recerca també, i per tant l'hem de tractar d'aquesta manera i l'hem de poder mimar al màxim perquè és front de progrés, finalment, no? De fet, ja que has fet anar la paraula que també em venia al cap, la paraula inversió, no? És a dir, ens has ensenyat algunes dades, aquells famosos 100 euros, no? I ens has mostrat l'efecte multiplicador doncs, que el sistema universitari té sobre això. No? Bueno, els inversors tenen diferents mantres. No? Els inversors, ara podem pensar en un inversor en borsa, i un d'ells diu, bueno, no et creguis res del que t'expliquen, és una de les coses. Però bueno, aquí fem acte de fe, ho creiem,
I clar, des de la perspectiva de l'inversor, dius, caram, si cada 100 euros a mi me'n genera fins a 400 acumulats, doncs, ostres, no puc tenir una millor inversió que aquesta, no? És a dir, sembla tan obvi que dius, escolti, per què no es fa, no? Llavors, en aquest sentit, ve la meva pregunta, i amb això ja, si no hi ha res més per part dels que ens segueixen en línia ni a la sala, quasi, si et sembla, quasi bé podríem acabar, que és dir, bé, la pregunta del milió, no? És a dir, com potenciar l'impacte socioeconòmic de les universitats en un termini de temps raonable a Catalunya? Ah, fàcil, no? Sí. Més inversió, no? Clar, més 100 euros, no? Més inversió, sí, sí. Més inversió i millor, no? Vull dir que... Tampoc vull ser frívol, és a dir, no només es tracta d'abocar diners, que és que ja ho hem dit, no? Ho hem dit que sí que és així, sinó que ho hem de fer ben fet, evidentment, no? Vull dir que hem de saber on posem cada euro, si és possible, perquè produeixi el màxim, tingui el major benefici possible, evidentment, no? Però jo ho tinc clar, és a dir, que és una inversió, com deies, bueno, rentable socialment i econòmicament, no? Per tant, hem de convèncer, jo crec, més a la societat, perquè els convençuts ja ho sabem, però hem de convèncer a la societat, no? de que estem fent una bona inversió pública. I ara com ara no ho estem aconseguint prou, no sé per quin motiu. Jo deia que era optimista i que hem millorat en aquests últims decennis, jo tinc la sensació que sí, però encara no hem arribat a un reclam social d'una aposta clara per l'educació en tots els àmbits i la ciència. Encara no, no? Encara estem dubitatius, ho diem en el discurs, però després a l'hora de la veritat tampoc no s'acaba de veure en la pràctica, no? Socialment i en el món polític tampoc, no? Costa molt. Jo vull ser optimista i esperar que els propers anys canviarem a millor. Si els catalans no fóssim optimistes ja no hi fórem. Bé, escolteu, moltes mercès a tots els que ens heu seguit en línia, també els presents a la sala i sobretot moltíssimes mercès a en Josep Maria Vilalta, que avui doncs, en aquest cicle dels Dijous de Ciència i Tecnologia 2022 doncs, ens ha il·lustrat i ens ha gairebé convençut en una faceta més que és altament rellevant, no? Que és justament aquests impactes socials i econòmics de les universitats i també de la recerca pública. Moltes mercès, moltíssimes mercès. Gràcies.